fons comercial de l'Ateneu de Tarragona. Avui tenim un tema molt important i molt interessant, com és l'anirisme solidari, i com sempre l'Ateneu de Tarragona obre les seves portes a tot el que sigui cultura i solidaritat. Ara, a continuació, cedeixo la paraula a Josep Maria Ferran i Torrent, que és el vocal d'Humanitats de la Treco de Tarragona i el encarregat d'aquestes dijous conferencials de l'Ateneu de Tarragona. Josep Maria. Moltes gràcies. Jo com a president, no sóc representant, president de la Federació Catalana de Voluntat Social, que ja portem 21 anys de presents com a Sanadai, com a associació, i estem a la coordinació, doncs és un gran poder presentar a Lisboa, dins de la situació que estem, doncs, de pandèmia i situació doncs, concretes, però sí que és important per a la ciutat de Tarragona que puguin haver una iniciativa com la vostra. Per tant, cedeixo la paraula al nostre company. Hola, jo sóc en Daniel, sóc el director de Lisboa, i res, hem vingut a presentar-vos la fundació i ho farem posant un vídeo, després us ensenyarem un power i després xerrem una mica entre tots. Moltes gràcies. Explicar-nos una mica què és Abismón i llavors no sé, passa la pantalla. Bueno, primer jo volia parlar una mica de què està passant en aquesta societat, no? Després ho ampliem quan xerrem entre tots, no? Però, clar, a Tarragona hi ha 25.000 persones de més de 65 anys, hi ha 4.000 persones més de 80 anys que no és que visquin totes soles, però hi ha 12.000 habitatges a Tarragona que només hi ha una persona, no? Clar, això és un 25% dels habitatges, un 29%, un 2,9% més de grans de 85 i un 15,4% entre 65 i 84. Passa, per favor. I, bueno, què som, Abismón? Abismón, al final, som una entitat de voluntariat. Va néixer en un barri, en el barri de Sants de Barcelona. Som barri, som una entitat que al llarg de 25 anys ha anat creixent, però que no ha perdut aquest esperit de barri. Llavors, som una entitat de voluntariat, que el que fem és atendre persones grans, des d'una perspectiva d'un acompanyament integral,
no només fent companyia, sinó resolent qualsevol problema que puguin tenir aquestes persones i intentant que les persones grans doncs, facin tot el que volen i tot el que poden fer, sense que perdin drets, ens sumem a totes les causes justes, com aquesta que ha sortit ràpidament del tema dels bancs, i altres. Per nosaltres estem moltes vegades per solucionar els casos concrets. No? L'any passat vam atendre 4 persones que van tenir problemes amb els bancs, però problemes greus, problemes de maltractament econòmic, i també molts maltractaments personals de fills i nets i veïns i gent que es volia aprofitar de les persones grans soles. Bueno, volem un món de gent gran acompanyada, una societat justa, volem pal·liar la soledat i l'exclusió social de les persones i volem impulsar el voluntariat. Nosaltres diem que el voluntariat és un agent transformador. Potser és una mica estrany, però entenem que el voluntariat canvia les coses, canvia la societat, i fem molta atenció als voluntaris de més de 65 anys. Per què? Perquè a tots nivells, tant quan acompanya a domicili un avi, tant quan estan fent acompanyament de metge, tant quan ens ajuden a nosaltres a fer justificacions econòmiques, a fer millor la nostra tasca, doncs estem trobant amb gent de 60 a 85, 90 anys, que tenen una expertesa i una validesa com a persones molt professionals, tenen molt a donar i ens ajuda molt a fer aquest projecte. Això no vol dir que no tenim voluntaris joves de 15, que no tenim de 16, que no tenim voluntaris de 30, vale? Però nosaltres posem especial atenció a tenir aquests voluntaris grans que ens ajuden a fer tot això. Bueno, el que fem ho explicarà la Sandra. Hola. Jo sóc la Sandra, sóc treballadora social de la Fundació Bismont. Jo estic a Barcelona, vale, i us explicaré una miqueta el que fem. Nosaltres al final, com ha dit el Daniel, doncs, treballem per pal·liar la soledat volguda i l'aïllament social. Vale? Ara, per exemple, ens estem trobant amb molts casos de persones, per exemple, un perfil que ens trobem bastant, és una persona més gran de 65 anys, una dona que s'ha quedat vídua i abans doncs, bueno, intentava sortir anar comprant, anar una volta pel barri. Ara, amb la pandèmia, ens estem trobant amb moltes persones que això ja no ho poden fer perquè o han agafat por a sortir al carrer o perquè ha canviat la seva mobilitat, ja no poden sortir soles, els hi fa por. Llavors, doncs, bueno, una mica treballem amb aquestes dues parts, no? Sí que és veritat que ens estem trobant amb moltíssims més casos d'aïllament. Nosaltres, les tècniques, quan anem a un domicili a valorar un cas, passem dues escales. Una és per valorar la soledat i l'altra per valorar l'aïllament social que té la persona. Vale? Llavors treballem molt per facilitar tota l'adaptació de la persona un altre cop a la societat. Vale, llavors, ho fem a través d'un acompanyament integral, com ha explicat el Daniel, doncs, gràcies al voluntariat fan unes trucades sempre que donem d'alta alguna persona a la Fundació, rep un seguiment telefònic. Vale? A través del seguiment telefònic es poden detectar moltíssimes necessitats. Vale? S'encarreguen les persones voluntàries i, a part, hi ha persones que tenen un acompanyament setmanal. Nosaltres, com a treballadores, el que fem també és un acompanyament integral en el sentit de si s'ha de tramitar qualsevol ajuda, si se li ha de donar suport no només a la persona, sinó a serveis socials amb temes de llei de dependència. Fer qualsevol tràmit, tot això també ho assumim nosaltres. Ara ens estem trobant també amb molts tràmits, per exemple, del bono social de la llum. Doncs tot això, com a treballadores, també ho estem assumint. I al final, doncs, la nostra idea i l'ideal és que la persona torni a agafar confiança amb el seu entorn, pugui tornar a passejar pel barri tranquil·la, pugui tornar a relacionar-se amb les persones. Al final, també, quan fa molt de temps que estàs aïllada i no estàs en contacte amb ningú, perds la manera de relacionar-te. Per nosaltres és molt important, a través del voluntariat, que aquesta persona torni a agafar confiança. Pots passar. Vale. Aquestes dades són de l'any
2020, any de la pandèmia, vale? Llavors, l'any 2020 vam atendre 886 persones grans, vale? I això ho vam fer amb 524 persones voluntàries. Es van fer 388 acompanyaments mèdics, són 388, que en un any normal segurament seria el doble. Són 388 perquè sap greu fer tant que veu amb la pandèmia, però és veritat, les xifres canvien molt i crec que és important remarcar-ho, perquè moltes de les visites mèdiques que s'havien de fer l'any 2020 es van anul·lar perquè estàvem en plena pandèmia i es feia tot via telèfon. Va, llavors, ara segurament, amb les dades estadístiques d'aquest any, potser dupliquem aquesta xifra. Vale? Es van fer 22.847 trucades, segurament també es veuen incrementades perquè no es podien fer tants acompanyaments presencials, doncs van fer molt hincapé en poder acompanyar les persones a través del telèfon. I 15 activitats comunitàries, que també són menys, precisament perquè no es podien fer trucades. Vale? Pots... Vale. Vosaltres podeu participar sempre que algú vulgui fer voluntariat. Tenim aquests tres apartats, quatre, per on us podeu posar en contacte amb nosaltres, vale? A través de la pàgina web, per telèfon, teniu a la Laura el punt d'atenció també. La idea és que un cop us poseu en contacte amb nosaltres, la Laura us trucarà, us farà una entrevista i valorarà parlar amb vosaltres aviam quin tipus de voluntariat us podem oferir. Vale? Llavors, per nosaltres és molt important el voluntariat. Vull dir, al final som una fundació que tenim a persones grans, però sense el voluntariat no fem res. Vale? Llavors, sempre fem formacions fixes a l'any pel voluntari. Fem una formació inicial bastant extensa en el que intentem apoderar el voluntariat perquè estigui cobert i sempre fem un seguiment. Sempre que algú tingui qualsevol dubte, qualsevol cosa, nosaltres sempre estem allà per acompanyar les persones voluntàries. I per nosaltres és superimportant. Pots passar. Vale, podeu participar també per les següents vies. Això ho havíem pensat per si venien associacions de veïns, pues poder explicar-los. Sí, bueno, associacions de veïns, serveis socials, CAPs, al final són les persones que també detecten en primera mà la necessitat i per nosaltres és molt important el treball en xarxa per poder col·laborar juntes. Vull dir, al final ens deriveu els casos i nosaltres els agafem. Llavors, per nosaltres és superimportant, el treball en xarxa sempre suma. I bueno, sí que també valorem molt que feu sensibilització per l'entorn, que parleu de Bismón, que ens agradaria donar-nos a conèixer. I si teniu alguna idea, alguna activitat que vulgueu fer conjunta amb nosaltres, doncs nosaltres sempre estem obertes a tot el que és el treball en xarxa i això. Aquesta és una altra, no? I bé, nosaltres treballem amb convenis, tenim convenis, per exemple, amb serveis socials, amb els CAPs, amb associacions de veïnes, vull dir, creem un conveni per treballar, com he dit, juntes. I a part, nosaltres també tenim sòcies a la Fundació, que també sense els socis al final doncs tampoc. I bueno, també tenim persones que ens fan donacions periòdiques, que també són superimportants, ara hem fet Bizum, que és com un donatiu més directe, i persones que ens patrocinen actes comunitaris, i bueno, que volíem que ho sapiguéssiu, perquè sempre té informació i és benvinguda. I bueno, ara us passarà la Laura, que us explicarà una miqueta més a fons el que oferim. Bueno, aquí a Tarragona, realment el que estem oferint són els acompanyaments in situ. Vale? Tenim la branca de l'acompanyament, després el mentoratge i després la sensibilització. No? Dintre de l'acompanyament fem el seguiment telefònic, com ha comentat la Sandra, que són les trucades periòdiques a tots els usuaris. Després també fem la part d'acompanyament personal, no? O sigui, que són les visites setmanals, un cop a la setmana dels voluntaris, dels domicilis, un matí, una tarda, un parell o tres d'hores, i després fem tot l'acompanyament també, gestions o metges.
Vale? O sigui, una persona que necessita un acompanyament mèdic perquè ha d'anar acompanyat o perquè li fan una prova, hi ha moltes proves que ara mateix si no vas acompanyant no te les fan, no? Doncs nosaltres aquest servei també el fem. Com deia el Daniel i la Sandra, també, no? Pues, temes d'abans, no? Que ara també està com a molt destrotat, no? Pues, també ho fem. I després també tenim la part dels projectes comunitaris. Per nosaltres, si no hi ha comunitat, la nostra raó de ser no existeix, no? O sigui, la nostra finalitat és que l'usuari de Gizmon al final s'acabi integrant novament dins la seva comunitat. O sigui, si avui la Maria l'acompanya la Clara i surten i van a la plaça i xerren amb la Roser, que al final sigui la Maria sense la Clara qui vagi a la plaça i xerri amb la Roser. Vale? O sigui, que es pugui pal·liar aquest sentiment de soledat, però no només amb nosaltres, sinó que sigui la pròpia comunitat també qui faci de gent catalitzador. Vale. A la banda de suport social, doncs, bueno, com ha explicat la Sandra, també, no? Aquí a Tarragona fem tot el que són tràmits que la gent gran pugui necessitar, llei de dependència, bo social, treballem molt en coordinació també amb serveis socials, amb CAPs, no? Doncs amb tots els referents socials de l'usuari, no? De la persona usuària que tingui, no? I llavors doncs, a través d'aquí, a través de voluntaris, nosaltres i referents socials, no? Doncs creem aquest triangle per agafar i donar-li una atenció integral al propi usuari. Vale? I tot això també sempre des de la vessant de donar empoderament i a l'usuari. O sigui, nosaltres quan acompanyem un usuari no és per fer-li nosaltres el tràmit amb aquell usuari, sinó perquè sigui el propi usuari qui el pugui fer, però per al que sigui necessita la seguretat de tindre algú al seu costat. Doncs nosaltres intentem donar-li aquesta seguretat, però que sigui l'usuari qui realment acabi prenent les decisions en la seva vida i nosaltres simplement agafem i l'acompanyem. I després també tenim la part de préstec de material ortopèdic, no? Pues que entrem també en la mateixa dinàmica, no? O sigui, detectem una necessitat i conjuntament treballem tots els agents socials, no? Escolta, que amb la Maria el caminador, una roda, no li funciona bé. Bueno, doncs, mentre això no es pot solventar, nosaltres agafem, no? I fem aquest préstec, no? Pues d'un caminador, d'una cadira de rodes, de lo que faci falta, no? D'una grua per casa, el que sigui. I per últim també tenim la part de sensibilització. Nosaltres treballem amb diferents ens públics, no? De tota índole, no? I estem oberts en qualsevol moment, no? De poder agafar i donar-li un cop de mà en la formació de guies, d'informes, que són molt reals i a peu de carrer, no? I que ens permeten pues, donar a conèixer la realitat del territori on estem treballant, no? Sobretot en temes de gent gran. O sigui, aquí a Tarragona no fa massa ha sortit un estudi que diuen que hi ha un 33% de gent gran que se sent sola, no? Pues llavors nosaltres a partir d'aquí, no? Pues podem agafar i podem crear també, no? I donar resposta a tot això i crear noves guies i noves metodologies de treball per intentar pal·liar aquest sentiment que hi ha entre la població. I a banda també, doncs, bueno, estem escrits a altres programes, com pot ser el Tracta amb Vec, el programa Radars, no? I tota la prevenció i sensibilització, no? De l'aïllament social en gent gran. Bueno, jo crec que es podem seure com vos que us pugem dalt, no sé. Bueno, a més que res per la foto. Bueno, pues ens fem una foto i després... Sí, baixem avall, sí. Baixem. Baixem tots els que vulgueu. Sí, va, poseu una foto. Sabem que hi ha més de 1.000 persones soles a Tarragona, segur, perquè ens ho han dit. Nosaltres vam fer un estudi l'any passat que vam fer 8.000 trucades i en aquestes 8.000 trucades es van sortir
persones que tenien, que no eren usuaris de serveis socials, persones que teòricament estaven bé, persones que teòricament no estaven soles, persones que ni tenien teleassistència ni tenien cap servei de serveis socials, i va sortir un 14% de soledat. A l'últim estudi de Tarragona, el que s'ha fet al setembre de l'any passat, ha sortit un 33% de soledat. I nosaltres el que també, en el nostre estudi, amb aquestes 9.000 trucades, va sortir que un 3% no té a ningú. O sigui, hi ha persones que no tenen a ningú. Llavors, clar, davant d'això, la societat té que reaccionar. La societat té que reaccionar i té que intentar fer el que sigui per donar compte amb aquestes persones, no? I ser gran vol dir estar sol? No. Ser gran vol dir ser vulnerable? No. Ser gran vol dir ser fràgil? No. Però, igual que hi ha joves que estan sols, joves que pateixen soledat, joves que estan deprimits, joves que són vulnerables, doncs també hi ha persones grans, no? I nosaltres ens dediquem a això, a acompanyar persones grans. Clar, la idea és que quan més sigui millor i fer la feina poquet a poquet i bona feina. No sé, jo si voleu preguntar alguna cosa o voleu que comentem alguna cosa, doncs vinga, us deixo el micro a qui vulgueu i parlem. Aquests noms i cognoms i telèfons, com us arriba això, com aquesta tasca? Nosaltres volem que les persones que ens arribin sempre vinguin emparades per un treball professional d'un servei social, d'un treballador social, de servei social o un treball social de CAP o un treball social de teleassistència, un treball social d'una entitat de SAC, un treball social d'on sigui, vale? Però si ens ho diu la farmàcia, ens ho diu un veí, ens ho diu una associació, ho fem al revés. Nosaltres després informem a serveis socials perquè no hi hagi duplicitats, perquè segurament més endavant quan seguim atenent aquesta persona sortiran coses que necessitaran que ens coordinem, perquè nosaltres normalment les persones que tenim a part de la soledat, com ho diuen allò, los no sé què, no caminen solos, no? Allò de que possiblement tindrà un grau de pobresa molt important. S'estan trobant amb persones que tenen soli, que tenen sensibilitat molt indignes, no? Ojalà les persones grans tinguéssim un salari mínim de 1.000 euros. No el tenim. Les persones grans un salari mínim de 1.000 euros, pot ser tenir mínim. O com estem trobant ara, persones que diu que malviuen de lo que li passa a l'exmarit. Tenim una senyora que l'altre dia li passaven 250 euros a l'exmarit. Doncs imagina't, aquesta persona és que a Barcelona que donem l'ol d'aliment, doncs té l'ol d'aliment, té tot el que necessiti i ja està, no? I aquesta és la realitat que ens trobem. Sí, jo vull dir-vos que aquí, al Teneu de Tarragona, doncs, no és ben bé una feina social, però sí que aquí, en les nostres activitats, doncs, hi participa molta gent. I molta gent que aleshores, doncs, es trobaria sola i ve aquí, doncs, participa de les activitats. És que en cert modo també fem una feina social aquí a l'Ateneu. Aleshores, el que em comprometo a fer és, nosaltres fem una revista mensual cada mes, som l'única associació de la ciutat de Tarragona que encara conserva una publicació mensual. Llavors nosaltres ens comprometem amb aquesta informació que ens heu deixat, si ens deixeu unes 300 còpies, nosaltres aquest mes, el mes de març, les posarem dintre del butlletí i això arribarà a la premsa, arribarà a les institucions i arribarà lògicament
a tots els socis de l'Ateneu i familiars. Per tant, seria la, la promoció, no?, solidària per part de l'Ateneu. Eh? Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Dinàmica, jo vaig dir, bueno, jo quan va arribar aquest escrit que estava allà a la Federació Catalana Internacional, no? I tal, el que dia, clar, jo com estic en diverses associacions i tal, estem a vida creixent de la gent gran, per estar en gran, i les coses que coincidim, i penso en tota la diòcesi, si pobles petits i gent gran que estan sols, no? I això jo crec que s'ha de promocionar dins de l'any creixent també, s'ha de fer campanya. Després, com també estic al fòrum, futur fòrum social del Priorat, també una de les coses que veiem molt interessant de la nostra iniciativa, perquè dins del fòrum social, amb el Priorat, jo dic que estem de vocal a la Junta de Prioritat, que és l'associació que promou la candidatura al paisatge patrimoni d'humanitat de Priorat. No? I com a vocal vaig veure que era interessant inclús de cara a apuntar un fòrum social al Priorat. Almenys donar a conèixer que existeix i tal. No? Les necessitats avui dia és les que hi ha. Després, com a la Inés del Pujoner, el Josep, de la Ciutat de Veïns, també tenim previst muntar alguna cosa al voltant d'això, donar-se a conèixer. A l'Associació Verge del Carme, que és la nostra associació, tenim un local que podríem parlar, si voleu estar allí, o atendre la gent, o que sigui, o tot que sigui, a veure com ho podem fer. Perquè, clar, com que es fa, també hi ha un aspecte econòmic, perquè costa tenir internet, l'electra, l'aigua, tot això, doncs no. Si fes un servei a l'associació al barri, de 10.000 habitants, perquè és 10.000 habitants, més o menys, el que preparem, doncs també seria interessant de donar-nos a conèixer i tal, a la casa del mar, que es podria fer taules, clar, estem en la pandèmia i veus com estem, no? Estem com estem. Però sí que és veritat que hi ha molta proporció de gent gran que es troba sola, i sobretot en molts barris. Per exemple, si aneu a Ponent, doncs allà hi ha gent més jove, hi ha de tot, no? Però a la zona, per exemple, de la nostra associació, hi ha molta gent que és gran, és a dir, que primer eren pares i mares amb crios, i ara són avis, els crios s'han espantat, han marxat a fora, els barris i tal, i allà tenim gent molt gran jubilada. Després està la parròquia Santa Clara, que també, doncs, allà també tenim Càritas, que també fem, clar, el que va dir el Valdros, doncs clar, servei d'aliments, servei d'acolliment, treball social, i després està el que fa la meva dona, que fa el taller d'habilitats monoparentals, és a dir, parentals i monoparentals, de com tractar els clients a casa, no? Quan hi ha tallers i tot això. Per tant, hem de mirar quines estratègies, perquè el que vau conèixer a la ciutat de Tarragona, com a secretari de comunicació de la federació, jo avui tinc una pequeña reunió, ha sigut ràpid això, però ja faré un bloc i faré una entrada i posaré l'assistència. Llavors seria mirar com ho podem muntar, és a dir, si hi ha una vista per la porta, perquè tenim són associacions quadrades, després Sant Salvador, Sant Ramon, Sant Pere, Sant Pau, si vosaltres us interessés per fer activació de donar-se a conèixer, tot també interessa. Tot el que sigui, no? Però bé, clar, hem de mirar també que hi hagi eficàcia, no? Perquè avui ha sigut una presentació, podríem dir motor més que de gent, perquè ja ho veia, que la gent posa una mica lluent, però de cara als mesos que vinguin, com ho podem anar una mica dinant, i anar fent, que si vol vindre els ciutadans del camp, doncs parlem-ne, vull dir, no sé, si contribuïm una mica més una part que sigui, que serveixi, no? La qüestió que es vegi que els veïns i les veïnes s'estan fent coses, s'estan fent un bon dia. I això que has dit, que hi ha molta gent, avis que estan sols, que és veritat, perquè un expresident de la Ciutat de Veïns, no sé si ho coneixia o no, va ser molts anys president, doncs va fer una molt fina de casa. La seva dona se la movia fa un any i pic, quan està sol, i llavors pel moment doncs, se les està passant de dutes. Llavors, clar, sí que, home, mira, és una associació que t'acollirem, parlem, juguem a cartes, no sé. Però veus que es necessita un gran tipus de nivell d'ajuda, no?
un altre tipus de... Llavors hem de treballar en equip, vale? Llavors proposo això, perquè hi ha el Fòrum Social de l'Autoritat, vosaltres podríeu ser un puntal també, perquè els pobles petits, bueno, els pobles petits seran una funció d'una altra manera, de la ciutat, els barris, hi ha gent que no es coneix, viu a la mateixa comunitat i es coneixen, però els pobles es coneixen tot, però sí que hi ha gent sempre que queda una mica abandonada o que necessitaria una mica d'ajuda, el treball social és el que els pobles, per exemple, el Priorat, no? Per visitar un lugar al mes, un lugar al mes, per treballar. Però sí que es podria mirar que fomentar el voluntariat, això seria trobar gent que estigués disponible a anar a les cases, el que sigui, de Tarragona, Priorat, el que sigui, i que sàpiguin bé com ho han de fer, perquè a vegades van allà i fan xerrets, no? a criticar l'alcalde o en fets, però no, no està, bueno, també es diu com de fer el que vulgui, no? Però de dir, a veure, com s'ha de tractar la gent de cara a que se millori i no sigui allò de dir, bona voluntat, una cosa, bona voluntat, i l'altra és un voluntariat. Voluntariat vol dir, ja, sàpiguer tu què vas a fer, que tinguin les idees clares, no és aplicar-se si no té fill o no té fill i té problemes, sinó que, bueno, si s'ha d'escoltar, s'ha d'escoltar, perquè al fi fem atenció al dol i tenim gent, mai que demàticament, si s'ha d'escoltar un fill i això, fem conversa, però clar, una cosa no és això, és a dir, el que fins és formació de la gent, de si té la primera, a veure, ja et passo ja, perquè vagi jo no vaig dir per acabar, que la nostra feina fonamental és escoltar les persones, acollir-les, acompanyar-les, no? I llavors, precisament, si la persona necessita explicar-te 50 vegades una cosa fins que ho elabora, fins que ho treballa, un dol, fins que treballa un canvi, no? Perquè les persones estan soles no perquè són dolentes, no perquè han fet res mal fet, sinó que hi ha moltes circumstàncies en la vida que ens pot passar de mal a tots, que ens quedem sols, no? O que tinguem aquesta emoció d'estar sols, no? I llavors, clar, nosaltres humilment, anem poquet a poquet, no tenim recursos il·limitats, per tant, comencem poquet a poquet a Tarragona a treballar als barris on ens vagin derivant persones, on ens vagin trobant persones, a l'Ateneu, a les seves associacions, es fa aquesta feina de comunitat, d'acord? Nosaltres ens preocupen els llençols que es perden, les persones que ja no van a l'associació, les persones que ja han deixat de venir a l'Ateneu, les persones que s'han quedat enrere, no? Aquestes persones, com recuperar-les, com acompanyar-les, no? No sé, una mica aquesta és la feina senzilla, humil, però important d'estar al costat d'ell, i no podem fer més, però qualsevol coseta d'aquestes que facis per una persona és molt important. Què? El tema seria, a nivell estratègic, seria identificar persones que tenen aquesta problemàtica de soledat, i per altra, voluntariat, sí. Disponible a fer. Això seria les dues. Sí, les dues línies de treball que tenim en aquest moment és que les entitats sàpiguen que poden comptar amb nosaltres i que si detecten persones que estan soles ens ho diguin, i per l'altre costat intentar trobar voluntaris per anar creixent acompassadament, no? No és interessant tenir 300 persones grans per acompanyar i 20 voluntaris, ni 300 voluntaris i 20 persones per acompanyar. Llavors, poquet a poquet, sembrem, i recollirem tots, la societat de Tarragona, recollirem el benefici de una entitat que ha apostat, després de 25 anys, de sortir de la ciutat de Barcelona, Hospitalet i Sant Adrià, que estem, no? Bueno, nosaltres telefònicament atenem a persones que estan lluny, d'acord? Però físicament atenem a les persones on hem decidit, no? I Tarragona ha sigut l'aposta dels 25 aniversari de la casa, de dir, bueno, hem sentit que hi ha necessitat. Això va sorgir perquè la Generalitat es va fer un encàrrec de fer una guia com detectar persones aïllades. Van fer aquesta guia, van fer una prova a Can Pla, al barri, van fer la prova i a partir d'aquí
institucions de Tarragona em van dir: ei, quedeu-vos, endavant, feu feina, no? I bueno, esperem el recolzament de tothom i resta, no per fer més. Jo vull remarcar una mica el que he dit al Ferran, i soc conscient de que aquesta problemàtica social de la gent gran està incrementant-se amb un que acabes de dir, amb un ritme molt fort. I vull dir que la meva experiència com a coordinador de 4 anys a la Federació Catalana de Voluntariat Social, jo vaig entrar com a voluntari a una institució de la Muntanyeta, i ahir va ser la meva primera experiència en el món social, perquè vinc de la banca, i vaig veure les necessitats que hi havia. Com a gestor se'n veia, és que jo vaig veure el gran món que existeix. No? A través de la Muntanyeta vaig passar a la Federació, que volia veure aquesta problemàtica des d'un àmbit més ampli, més gran, i perquè jo he detectat, sap que Ferran, que jo m'ho he més d'una vegada, que un dels grans problemes que tenim és que hi ha moltes entitats que estan fent gestió, que tenen projectes, però que van per lliure. Jo, pràcticament, a Can Clar, aquesta setmana he tingut una reunió amb la Fundació Bernada i tenim un projecte per educar la gent gran. Jo, i la propera setmana, ampliarem gent per trucar a persones grans per fer això. Clar, estic dient una cosa que estic fent nosaltres. Vull dir com això, que possiblement, i no ho fem, lògicament, que a través de la federació o a través de hi ha entitats que hi ha aquesta iniciativa. Clar, si s'uneix, si fa sinergia entre entitats que estem fent projectes igual, serem més grans, perquè una infraestructura més important. Jo crec que és important que ja jo pugui aprofitar aquestes feines que entitats a nivell petit i local estan fent per ampliar la Fundació de la Granada. Tenim un projecte i segur que una altra, hi ha altres entitats que estan volent. Sí, quan nosaltres vam arribar a Can Clar, el primer que es va demanar a les entitats és que féssim un mapeig de quines entitats es dedicaven a fer acompanyament a persones grans. Quan vam fer l'oferiment d'acompanyar a persones grans, no va sortir cap entitat que estava disposada a fer-ho en aquell moment. Estem parlant de març de 2020. Llavors, el que es va poder crear és una taula comunitària a Can Clar, que ja existia, però que no es va poder reunir perquè la tècnica estava de baixa, ¿vale? I va estar com 6 mesos de baixa. ¿Vale? Llavors, aquest projecte el va assumir la federació, posteriorment a nosaltres, de seguir amb aquest projecte pilot que es diu com a Comunitat, i nosaltres estem en aquesta taula, estem en aquesta taula. Si se'ns convoca, assistim. Estem en la taula de Can Clar, de Comunitats contra l'aïllament, que se suposa que és la que està coordinant tot això. Per altre costat, de Tarragona, sí. I per l'altre costat, encara no coneixem altres taules de salut ni comunitàries que hi ha a Tarragona. Nosaltres som membres de la Federació Catalana de Voluntariat Social, tant aquí com a Barcelona, i quan nosaltres diem que venim a Tarragona, el primer que informem és la federació, després ens van dir que hi havia una entitat de coordinador d'entitats, ens vam informar, ens vam inscriure a l'Ajuntament, i anem agraint el suport que ens fan totes les entitats per fer això, no? Clar, la coordinació, encara que no ho sembli, és complicada. No per mala voluntat, senzillament perquè hi ha tan abastant que sí, estem fent el mateix projecte, en part, no? Sí. A vegades diuen, sou semblant a Radars? Bueno, en part. Fem trucades o fem visites a domicili. No, Radars no fa visites a domicili. Nosaltres fem visites a domicili. Però nosaltres com a entitat social, treballador social, intentem anar una mica més enllà. La Fundació Onada, doncs, nota, evidentment, ens trucarem. Ei,
que sapiguem que si ens deu suport o el que fem alguna trobada juntament o alguna activitat, perquè clar, té sentit que nosaltres fem Sant Jordi, per exemple, lo típic, hem de portar la rosa. Si nosaltres que ara sabem que Baonada portarà roses per Sant Jordi, per exemple, doncs, bueno, compartirem amb mi la compra o potser direm, ei, on ho portes tu, on ho porto jo, perquè a vegades, si no hi ha coordinació a través de serveis socials, pot ser que una persona estigui en dues entitats. I sí, a Barcelona passa que entre totes les entitats, los más grandes y los más pequeños, pues a mí ya tenemos a 1.000 personas, o 1.500 personas entre todos. No, perdón, estoy diciendo mentira. A mí ya tenemos a 3.000 personas, Càritas, Creu Roja, nosaltres, Federació Catalana de Voluntariat Social, igual entre tots 3.000 persones, i hi ha 25.000 persones soles a Barcelona. O sigui que, encara que ens dupliquem, no passa res, perquè n'hi ha camí per córrer tots. Sí, jo estic d'acord que per tots, però jo trobo que a vegades si hi ha una estructura important i la sinergia es coneixen entre entitats, i el que jo, en aquesta banda i a altres projectes que la federació està lluitant, primer, perquè me vaig adonar que les entitats de Tarragona hi ha unes 44, més ara, federades a la província, i a les entitats no es coneixien. No és que no fem sinergies, sinó que no es coneixien entre elles. I jo estic dient, les entitats no sou incompetència, sou totalment compatibles perquè us podeu ajudar. El voluntari, hi ha voluntaris que són voluntaris en més d'una entitat. Per què? Perquè jo un dia anar a una entitat, a la setmana, un altre dia a una altra entitat. I clar, s'estan perdent possibilitats, no? Jo sé que a Tarragona, jo vaig estar present quan vaig fer la presentació de Radars, que estava en col·laboració del Col·legi de Farmacèutics de Tarragona per detectar aquelles persones que realment necessitaven a través de les farmàcies i això. Clar, aquest projecte s'ha quedat arcat, està al calaix, algú ho tenia al calaix. Per què? No ho sé, no m'ha agradat, és clar, jo sé que la federació va presentar pressupost, ajuda i tal, però clar, si aquests voluntaris que s'estan buscant per fer això a través de la federació, jo fer això perquè és l'entitat que conec més, he estat 4 anys coordinant-la, i clar, ja, quan fem reunió, doncs el Ferran i Ferran l'ho explica perfectament perquè ha dit tot el que estic dient jo, perquè el que fa falta és jo, és que entre tots ens ajudem, no? I és l'única manera que veig jo que podríem arribar a un dels projectes que vaig anar a la federació sense poder aconseguir, que va ser pel canvi polític, i el canvi polític també queda una mica tot aparcat, és poder fer una reunió amb l'alcalde de la ciutat o representant el regidor corresponent, però no jo com a coordinador, no, un representant de cada entitat, 30 o 40 persones representant el col·lectiu social de la ciutat, perquè veig que no és qualsevol cosa, perquè si va una entitat sola i te la corta, i dius que sou quatre replegats que voleu que demanar diners, jo era el cap, no tenia confiança, però ara sí, perquè és company de feina, però que llavors veia tres vells, vull dir que no vaig dir, escolta, no, perdona, no vinc a demanar-te res, no vinc a demanar diners, ja vens demanant diners, no vinc a demanar-te res, a que veguis aquest problema social solament. I a vegades es barreja perquè hi ha moltes entitats socials que tenen una fama, que tothom hi ha molt bé picant portes i ja entra amb la mà així, no? No és això, és que ens oblidem que els diners arreglen moltes coses, però aquestes persones d'ajuda i estructades no fan falta diners, no? Sí. Jo només he dit que la federació és aquí demanem sempre ajuda per tot. O sigui, nosaltres quan hem arribat a Tarragona hem demanat ajuda a la federació i de fet ens han cedit a seu social perquè existim, si no, no podríem existir a Tarragona. Bueno, intentaré promoure amb la Leo que ens faci una reunió de diferents entitats que estem federats a la federació. Estaria bé fer-ho, no? I
i que ens trobem i que parlem del que fem, del que intentem fer totes, no? Jo sé que sabem, no? Que el febrer es va fer un... El febrer o gener, no sé. No, el novembre va ser. Es va fer un mapeig a través de Cogoja de quines persones estaven soles a no sé quin bar, però què s'ha fet després amb aquesta persona que s'han detectat? Crec... Què? Va ser l'estiu, no? Crec que ha quedat aquí parat. Banyem voluntaris per els jocs. Què era? Jocs Tarragona, em sembla. Sí, Jocs del Mediterrani. Jocs del Mediterrani. Aquells voluntaris van quedar enterrats en un calaix. I eren 30.000, no? I que és increïble, que és molt... Perdona, Tarragona són 135.000 persones. 135.000 persones. 30.000 és una barbaritat. Una barbaritat. Segur que tenia 30.000 i un perfil social per sí. Llavors, res, lo difícil és tenir espais de trobada. I jo sé que l'Ajuntament està promovent un espai de trobada entre les diferents entitats que volem acompanyar persones grans, però ho han parat per pandèmia, però ho tenen al calaix. No ho tenen al calaix, no, jo diria que ho tenen a sobre de la taula, i això arribarà. Però les coses de palacio són tan despacio. No podem fer més. S'ha de treballar diverses campanyes. El que fa l'Ajuntament ara, al mes de març, aprovarà un reglament de cessió de llocs públics, de l'espai públic. Llavors, quan se faci el mes de març i surti el reglament, totes les entitats de Tarragona estaran invitades a presentar la documentació, és a dir, el MIR, totes les històries, la Junta, tindran que presentar. I llavors, projecte i tal. Llavors, hi haurà una comissió de govern, hi ha tres partits que manen, bueno, tres o quatre, no, ara ja no ho sé, però pràcticament són els que governen Esquerra Republicana. Llavors hi haurà una comissió de govern i llavors aniran adjudicant les propostes que es fan, això en març, abril, que serà en maig, juny. Llavors diran, doncs bé, llavors d'això se podeu trobar aquí, les nostres i tal. Però clar, estem en un procés, no? Vull dir que les sessions de veïns es van consultar el reglament de cessió de locals. I llavors, clar, busquen locals que existeixen, que estan pagats per l'Ajuntament o són de l'Ajuntament, i a veure si la idea que ells tenen és de, el mateix local, doncs que pugui haver diverses entitats a l'hora. Però aquí a Tarragona tenim un munt d'associacions, no? I allà a vegades al Carme també estem invitats, perquè com més anem, més compacte farem i de cara a justificar i fins i tot a l'estat que tenen. Albert del Carme, que és la sessió de veïns que estem, que és tota aquella zona d'allà baix de Casa del Mar i tota aquella zona, doncs, però, escolta, com més anem, més avançarem, no? Molt bé. Després també, clar, tenint en compte que una cosa és la disponibilitat de l'acció, l'altra és això passa a les sessions de veïns. És un mosaic, hi ha uns promotors que s'aguanten a les sessions de veïns, perquè és voluntariat. Però clar, és un mosaic, clar, el que és difícil, avui hi ha una reunió sorpresa amb Pau, precisament per veure quines accions conjuntes de 50 associacions de Tarragona, de veïns i no veïns, com fem això al tema de la banca, que ha d'haver una concentració davant del Banc d'Espanya, de l'edifici. El dia 6 de març, per fer una moguda, però a nivell estatal, perquè hi ha una protecció dels bancs de cara a la gent gran, associacions, perquè a vegades com a fundació, però les associacions de veïns paguem un munt de comissions, que necessitem un pastor del palai, per només pagar les comissions que ens cobren els bancs. No? I clar, als anys 90 protegien les associacions, com més associacions serien, millor. Ara resulta que per informar la Generalitat que vam pagar 30 euros perquè s'ha canviat la Junta, que no sé quant, 40 euros, clar, s'està complicant el monogràfic de l'associació. Falla la comunicació de segon nivell. És a dir, la Federació d'Associacions no s'ha comunicat amb la Federació de Catalana de Voluntariat Social i no ha informat a l'ISMON de que hi havia aquesta trobada. O sigui, falla la comunicació a segon nivell. I perquè la comunicació a primer nivell és molt, molt difícil. Nosaltres estem a peu de carrer, després estem les federacions, que són les que nosaltres voldríem que es coordinessin, perquè nosaltres sí, farem tota la difusió una a una a totes les entitats de Tarragona, a les 89 que hi ha més
més tot de, dels 89 que hi ha, vale? En aquest moment hi ha 89, farem, però evidentment si això es fes des d'un segon nivell, vale? Seria molt més fàcil, vale? Poquet a poquet ho aconseguirem. No sé, què? M'aixec cap a casa? Bueno, pues ya está. Muchas gracias a todos. Espera, que vol dir una cosa. Sí, bueno, abans de tancar l'acte, doncs participar també, que si ens deixeu tota la informació, nosaltres des de l'Ateneu de Tarragona, a banda del que hem parlat abans, també passaré la informació al Rotary Club Tarragona Tarragó August, del qual sóc vocal institucional, i nosaltres també ens dediquem a donar suport a causes determinades. Diners, no. O sigui, nosaltres el que fem és, en un moment determinat, recaptar una sèrie de cèntims i passar-los per projectes determinats. Llavors, jo, una vegada tingui la informació que donareu, a banda del que fem des de l'Ateneu de Tarragona, també ho passaré al meu club i determinarem el projecte X que puguem fer si us podem ajudar. Això és un tema punyent, el que heu exposat, perquè avui entrarem tots els problemes que hi ha amb bueno, la gent gran i no tan gran. I com a tema punyent en aquests moments, doncs creiem que us podem ajudar des de si Tarragona, perquè amb això de la gent gran i els grans, això ja és una disbauja total. Aleshores aquí cal fer quelcom i això que vosaltres proposeu crec que és una cosa importantíssima i molt, molt interessant i que s'ha de promocionar i s'ha de tirar endavant. Moltes gràcies. Pues moltes gràcies. Ets patrimoni mundial, terra escollida pel gran imperi dels romans. Imperial Tarragó, les teves patxes són basades pel nostre estima mar, el blau mediterrani del gran imperi romà. Potser va ser la capital per Florida i Florida, des fama internacional. Per tothom admirada, amb un clima ideal, de la Costa Daurada, n'ets joia universal. Imperial Tarragó, les teves platges són daurades, pel sol que puga, del bon matí des de llevant.